dia des de la Pobla de Massaluca, Terra Alta. Estem a 9 graus de temperatura. Les temperatures han pujat respecte als últims dies amb un ambient més típic per ser novembre. I tenim núvols de vent cap als ports amb un cel serè. Bona tarda, núvols de vent, vent i sobretot aquest temporal marítim avui i també de cara als propers dies. Veiem en aquesta fotografia aquesta situació marítima complicada.